Santíssim Crist del Descendiment. Carmelo Vicent representa el moment exacte en el qual desclaven el cos de Crist i el baixen de la creu. Grup escultòric representat per 5 imatges, Jesús mort descendint de la creu, la Mare de Déu als seus peus, Sant Joan, José d'Arimatea i Nicodemo. Les imatges s'inserten en una estructura piramidal on cadascuna d'elles posseeix en contacte amb la imatge de Jesús que centra la composició. En la part inferior, la Mare de Déu, amb les mans entrellaçades i dirigint els seus expressius ulls al cos inert del seu fill, al seu costat sempre Sant Joan. Cal destacar que el tro també va ser tallat per l'escultor valencià, reformat posteriorment per el crebientic José Lledó, un tro daurat en plata de llei, en tons lluentós i mat, amb incrustacions en fusta de banús.